です。4 bon passet, eh? Però veus, aquest està ben assegurat, més o menys. Ja. Mira esquerra o dreta. Sí, però quan facis el pas tinc que deixar-te anar, perquè... Sí, a la dreta, no? O a l'esquerra també hi ha bon pas, també. Ja, i això ja... Fota l'antipànic, almenys. Si no arribes... Nene, no me les tiris. Opa, tira més cap allà, cabron. Cabronazo. Va, peu o peu a l'esquerda, no? No dic peu. Encastat. Collons, directe a mi. Hòstia! Vale.
Sí, un segon. Sí, tens seguro aquí dalt? Ah. Tens. És que aquí potser haguessis tingut que posar una cinta. Vale. Opala. Aquí tinc un bo. Vale. Cap aquí. Cago en la puta, se m'ha enganxat a la corda, espera. Hòstia, quin mal. Oh, se m'ha enganxat aquí al mig amb una de les branques. Bueno, no sé si des d'aquí pogués treure... A veure si puc, des d'aquí baix. Sí, no està malament.
que tenia, havia pujat el peu massa cap aquí, llavors no podia anar a la grieta. Vale. Sí, aquí. Quan te'n diries a la que vam fer nosaltres? Sí. Vol dir que pujo aquí dalt i pujo recte. Vale, vaig a fer aquest. No, pujaré per aquí i m'aniré cap allà, per sobre el romaní. Sí. Oh, tranquil, tranquil. Tranquil, vull buscar la millor mà i ja està, tu. De tot el que hi ha, busques el millor i ja està. Tindré que pujar fins aquí igual. He pujat cap allà, però llavors veus fins aquesta llesca de roca d'aquí. Sí. Que és una mica guant. Llavors, si vols fer la travessia cap aquí, aquí tens un paró. Ja està la roca. Bueno, ara quan pugi aquí dalt... Però que si no baixaré. Exacte. Què vols fer? Buscar la llenca o vols fer cap aquí? I... Hi ha un paró. No, em vaig cap allà a fer-la. L'únic és que no se'm torni a enganxar. Si em torni a enganxar... Estic cansat, eh? Sí. Per desfer-la d'aquí. Vale. Ja està. Ara està enganxat aquí. Espera, que m'agafaré perquè si no, no podré treure'l d'aquí. Vale. Opa! Ui, que m'enclavo. Vale. Sort que el lloc no és. Fet mal, perquè s'havia quedat enganxada i la tenia a sota i no podia, era molt dur. Era duríssim, duríssim. Bueno, aquí haig de fer una bona tibada, T'aviso que haig de trobar el misteri de la... que per aquesta banda hi ha forat, veus? Per aquesta banda hi ha forat aquí. Sí. Oh. Nen, primera L... Una miqueta la deixava perquè... Més que res, per no utilitzar-les en seguida, Que s'enganxi bé, no? És veritat, és veritat. És veritat, és que quan anem tensos ningú se'n recorda.
espera't un segon, que... No? Sí. Faré una cosa. Aquest no crec que aguanti ni un pollastre caient, però bueno, com a mínim... Sí. Espera't, que em poso bé. Vale. Tens? Va. Hòstia, aquesta està suelta. Està petada. Està petada. Però com vull tirar bé d'aquí ara. Sí. Per aquí. S'ha de cap a la dreta, aquest. Aquest s'ha d'atacar per aquí. Té molt ben assegurada aquesta banda. Ja. Aquest és un dels passets. Un segon,
No me n'enfio perquè estic ja a la zona que fot una por. De que se't deixin algo. A veure, no és difícil, en principi, eh? Però com que està tot tan mullat, és la por aquella que se't desprengui algo, saps? O que patinis. No sé on va això. Ui, segueix amunt això. Ojo aquí, eh? És que res, perquè està tot suelto, molt mullat. El niu, ja la veig, eh?
Falten 3 metres. Falten 3 metres. Aquí queda l'últim pas i ja està. Reunió, lliure! He disfrutat! He disfrutat! I aquest quart mes té molta... No. Pot tenir una síntesi, bo. Sí. També, també. Jo, com que anava sobrat de... Ja triangula, saps? Sí. Vale. Jo perquè així em treia pes. En trec dos cintes, que em porto moltes, i en trec pes. Poso una primera aquí, més amunt. Sí, perquè aquí et tinc agafat i si fas alguna cosa... A mi m'agrada que tinguis la cinta... no molt lluny, perquè si et distreus o alguna cosa, això de... Un segon, que vull agafar bé la... Vale, vale, ja està. Home, és que tinc que deixar-m'ho. Vale? Tiro? Sí. Sí, tinc. Sí, sí, tira, tira. Tira tilitos. Tira tilitos. Vale. Pedro. Sí. És que tendència a la dreta, perquè tan millor les roques a la dreta. Que les de l'esquerra. Vale, i aquí ara sí que tens que anar a la dreta. Sí, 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 no, no, a dalt, és que a dalt bufa. A dalt, quan jo estava a dalt, com més pujava, més bufava. Buf.
búfalo, búfalo. Sí, sí, vas trobant passets. Vas trobant passets. És molt distreta perquè és això. És... no és continu, però van passet, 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 passet. Sí. Airecillo. Ya, ya. Ya, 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 veurà, ya. Estic fotut la mà en un lloc que hi havia molt a dintre. Uah! És carós. Mullat, ja. Vale, jo te'n faré també l'última aquí, que jo ja no puré. Ahí estamos. Espera, que te la faig jo a tu ara. Oh, jo tinc molt ben agafat, eh? Sí, ja, ja. N'hi ha dos de molt podrits. Sí. Les sortides són podrides perquè hi ha poca cosa. Hi ha molta cosa mig desfeta. Ja. Ara ve la part maca. Ara ve la part maqueta. Són dos o tres
dos o tres cintas y ya estás. Ara ve aquest cinquè, jo crec que el cinquè està aquí dalt. Ja, no, és que... Ja em sembla que ho he fet més a la dret, no sé com ho he fet jo. Hòstia! Quina pedregada m'has fotut ara, nen. Últim passeig ja, no? Molt bé. Avui hem fet els dos llargs de la cirereta. Teníem ganes de fer aquesta. Hem d'acabar la del costat. Ens queda el segon llarg. Aquesta paret molt maca. Molt entretinguda. I bueno, el temps es va posant malament. Sort baixarem a temps.